Doncs no podem fer no necessitem tota aquesta energia. Necessitem tota aquesta energia a l'inici, en tensar la corda de l'arc. Llavors, com funcionen els textos? La part A, que és fins al compàs 20, bueno, fins al compàs 19, primer text, primera vegada, text 1. Molt senzillet. L'ordenació italiana és afegir més notes a una melodia simple per tal d'emfatitzar segons quin tipus d'aspectes de la melodia, i la música francesa seria modificar les notes que estan escrites. No afegir que sigui timbrada perquè tinguis... Començarem amb una de les coses cabdals de la música antiga catalana, que és el llibre vermell. El llibre vermell de Montserrat es diu Vermell... No, mira, saps què? Millor que ho expliqui una altra persona. Què cançó expliquem millor? Què ho expliquem millor? A veure...